El ple de l'Ajuntament d'Amposta va aprovar aquest dilluns una moció del grup municipal de Convergència i Unió que mostra oposició a qualsevol transvasament d'aigües de l'Ebre. La moció, aprovada amb el vot en contra d'Esquerra Republicana i l'abstenció del PSC, demana que el govern de la Generalitat i la seva delegació a les Terres de l'Ebre assumeixi la responsabilitat de liderar la recerca de consens al territori. Els grups del PSC i d'Esquerra Republicana també han presentat una moció cadascun, tot i que no n'ha prosperat cap. El PSC demanava suport a les mesures desenvolupades pel govern per mitjà del decret de mesures excepcionals i d'emergència per la gestió dels recursos hídrics. Bàsicament fer-nos solidaris i donar un missatge de recolzament a les actuacions que està fent el govern, més enllà de que segurament algunes coses no s'han fet bé, especialment la gestió comunicativa de la crisi, de la sequera, que ha portat molta confusió al país, especialment aquí a l'Ebre, i segurament això li ha restat credibilitat al govern i ha fet que molta gent, tot i que la interconnexió està molt clara en el decret que és temporal i excepcional, encara hi ha molta gent aquí a l'Ebre que això no ho acaba de tindre clar. Esquerra Republicana per Catalunya i Convergència i Unió s'han oposat a aquesta moció. El convergent Pere Vidal ha explicat que consideren que l'Ajuntament d'Amposta no és el lloc per entrar a arreglar els problemes interns del govern de Catalunya. La moció presentada per Esquerra Republicana proposava donar suport als principis de la nova cultura de l'aigua i el compromís per l'Ebre i que a més donava suport a la plataforma en defensa de l'Ebre en la seva lluita contra els transvasaments i a la manifestació convocada per al proper dia 18 de maig. L'alcalde d'Amposta, el convergent Manel Ferrer, ha acusat Esquerra Republicana d'actuar amb incoherència i ha assegurat que el compromís per l'Ebre signat el 2003 pels partits que actualment estan al govern de la Generalitat és paper mullat. A mi el que no em serveix és que la coherència o la demagògia. Jo he recordat que en aquests moments si hi ha algun partit que representa aquesta incoherència i demagògia, en aquests moments aquí, i més a les Terres de l'Ebre, és Esquerra Republicana de Catalunya. El que no pot ser és que en el Consell Nacional aproven una cosa i que després el vicepresident del govern digui que es farà la interconnexió de xarxes i que es portarà l'aigua a Tarragona. Per tant, és tant el PSC com Esquerra Republicana de Catalunya el que té que explicar a la gent com és que l'any 2003 van signar un paper que era el compromís per l'Ebre, en la que manifestaven d'una manera clara i diàfana de que s'oposaven a qualsevol transvasament d'aigua del riu Ebre i s'oposaven també a la interconnexió de xarxes, però és que a la vegada se negaven a formar cap govern en aquell partit que fes aquesta interconnexió de xarxes. Això és el que tenim que explicar a la gent com és que han canviat de posicionament. En referència a les crítiques de Ferrer, la portaveu del grup d'Esquerra Republicana, Marta Cid, ha assegurat que el seu partit defensa el mateix a tot arreu i ha manifestat el seu orgull pel posicionament dels republicans. Esquerra Republicana està defensant el mateix aquí que allà on li toca defensar, i és més, hem instat des del Consell Nacional a que aquesta defensa es porti a totes les instàncies. Escolta, el president de la Generalitat, evidentment, pot dir el que considera convenient, però el president de la Generalitat, pel que jo sé, no ha dit el que ha de fer Esquerra Republicana, perquè el president de la Generalitat no és el president, ni té cap càrrec, ni té cap ascendència sobre el que acaba fent Esquerra Republicana de Catalunya, en aquest sentit. Per tant, no, cada cosa està al seu lloc i em sento, en aquest sentit, orgullosa del posicionament, de la manera d'actuar i del clar pronunciament que en aquest territori està tenint la gent d'Esquerra Republicana a tots els nivells, alcaldes, regidors, càrrecs orgànics i la Federació de l'Ebre. D'altra banda, l'alcalde Amposti ha explicat que les obres del pont penjant acabaran el mes de novembre d'aquest 2008. Segons Ferrer, en modificar-se el projecte inicial, les obres s'allargaran a causa de la complexitat de l'obra i ha assegurat que tan aviat com tinguin més informació es reuniran amb els comerciants afectats.